Si JS, què vol dir JS en la paleografia medieval? Doncs tothom està d'acord a dir que JS és Joanes. Joanes és la llatinització de Joan. Però encara hi ha més coses. Per acabar, el nom és que quan Cristóbal Colón resulta que va anar en una expedició a l'Àrtic el 1477 a les ordres del rei Cristià de Dinamarca, que era parent del rei de Portugal, i li va demanar algun pilot expert. I el rei de Portugal li envia en Cristóbal Colón. I en Cristóbal Colón apunta aquesta expedició, i el pare Casas ho diu, i diu, a l'any 1497, Cristóbal Colón fue con la expedición de pam, pam, pam a l'Àrtico, que en aquells anys no estava gelat. Després han demostrat els estudiosos que no estava gelat en aquell any. Bé, doncs aquesta expedició, o el relat d'aquesta expedició, s'ha conservat en diverses cròniques, entre elles una crònica en llatí. I en llatí, en aquest pilot, també se li diu Joanes. Se li diu Joanes Colonus, Joanes Escolmus, Joanes Escolbus, etc. I varia el cognom una mica, però sempre se li diu Joanes. Si en Colom diu que va anar de pilot, i quan expliquen com es diu aquest pilot, li diuen Joanes, és que potser era aquest Joanes. Bé, quasi, jo diria que quasi el tenim, si he anat seguint les explicacions que us he anat dient, jo diria que quasi el tenim. Però és que, aleshores, com és que hi ha aquest Bartolomeo, el germà famós d'en Colom? Jo estava convençut que li deien Bartolomé, en el germà d'en Colom, perquè el germà del Colom genovès es deia Bartolomé. Clar, si volem fer en Colom genovès, el nom del germà real li hem de posar el nom del germà de Gènova. Però esclar, això és una conjectura, era una suposició, i anaven passant els anys i no hi havia manera de poder trobar un altre nom que li diguessin d'una altra manera en el germà del Colom, fins que un dia una investigadora em truca i parla, em diu, escolta, acabo de trobar en un sínode de Santo Domingo, que és una reunió d'eclesiàstics a la catedral de Santo Domingo, es diu que es fa aquest sínode de la catedral de Domingo davant del sepulcre on hi ha enterrat els ossos d'en Cristòfor Colom, el descobridor, i el seu germà Lluís. Jo vaig a buscar el llibre, evidentment, hi ha una nota a peu de pàgina, una versió del segle XIX, que és un llibre del segle XVIII, que se'n fa una versió del segle XIX, recollint aquesta història de l'Església de Santo Domingo, i diu això, no pot ser, en el peu de pàgina, no pot ser, perquè tothom sap que Cristòfor Colom no va tenir mai cap germà dit Lluís. Deu ser el net, Lluís Colom, deu ser el net, però el germà no pot ser. Bé, aquest Joan Colom sí que tenia un germà dit Lluís, que quan es va acabar la guerra, la guerra civil catalana se'n va anar a Sicília. Aleshores està molt ben documentat, i també el 78 o 79 va demanar el perdó a Joan II, i a través d'una amiga comuna, Joan II va perdonar Lluís Colom, i Lluís Colom va tornar al Principat. No? Per tant, sí que tenim un germà que es diu Lluís. I ara ve el més sorprenent de tot plegat. Si penseu que encara amb això ja ho teníem clar, doncs encara hi ha un triple salt mortal. I és que fins aquí, és la família dels Colom de Barcelona, Aquest és, podria ser de Barcelona i d'Amèrica, però a partir d'aquí són los Colón de América. Colón de América. Ja hem vist que hi ha un Jaime que podria ser un Diego, però resulta que aquest Jaume, casat amb un matrimoni secret amb Isabel de Gamboa, té un fill que es diu Francesc Colón. Francisco Colón. Seria així, si fos la mateixa família, podria ser així, perquè sabeu que Francesc Colom era el president de la Generalitat d'aquesta família. Per tant, aquest tindria un sentit que es digués Francesc. Però anem a veure els nets de Cristòfor Colom. Un es diu Isabel. Per què es diu Isabel? Doncs perquè una germana de l'avi s'ho deia. Un es diu Maria. Podria ser pel nom de la mare. Un es diu Jaume, com el nom del pare. Un es diu Joana, una cosa inexplicable en aquesta família, perquè no hi hauria cap Joan, però si aquest Cristòfor és en Joan, el que nosaltres estem indicant, aquesta tindria sentit que estigués Joan, Cristòfor per Cristòfor, i Lluís, allò que dèiem que no pot ser el germà, ha de ser el net, seria aquest, es diria Lluís, perquè Lluís es deia també un dels fundadors de la civilització americana, com diuen en Serri Postius, el fundador de la ciutat de Santo Domingo, Lluís Colom, ciutadà de Barcelona. Bé, si fos realment així, que en Colom, Cristóbal Colom, era d'aquesta família, doncs, a on s'enterraria quan es morís? Es aniria a enterrar a les profunditats de Castella?
o es faria enterrar allà on ell era, no? Després de fer les últimes voluntats, el notari, les herències, la certificació del testament, bé, morint-se, on s'havia de morir, qui el cuidaria, no? La família, no? Tots. Bé, sembla que jo interpretava que s'havia d'haver mort a Barcelona, per unes raons complexes que algun dia publicaré, i s'havia d'haver enterrat al monestir de Sant Francesc, on s'enterrava tota la família dels Colom. Que no sé si aneu a Barcelona, aneu un dia a veure el monestir de Sant Francesc. Sabreu què hi trobareu, no? Res. No hi ha monestir de Sant Francesc a Barcelona. Ha desaparegut, hi ha una plaça. Hi ha la plaça del Duc de Medinaceli i després fins a la Rambla hi ha diversos edificis. Vull dir que un edifici, un monestir on es feien enterrar els Colom, prínceps, seu d'un estudi general, biblioteca impressionant, en alguns llocs s'hi feien corts, en els altres moments hi havia la tresoreria de la Generalitat, era el monestir de Sant Francesc, no ha quedat absolutament ni una pedra. Bé, es veu que podia ser allà, però després resulta que un fill d'en Colom diu que vol ser enterrat a la catedral de Sevilla, on reposen els meus avantpassats. Esclar, a la catedral de Sevilla no va ser enterrat mai Cristóbal Colón. Cristóbal Colón va ser enterrat a la Cartuja de les Cuevas. De la Cartuja de les Cuevas se'n va anar a Amèrica i abans que s'independitzés Cuba van fer portar les restes a Sevilla i que li van fer aquell panteó amb aquells herals que si aneu a la catedral ho podreu veure. Però el 1524 no estava enterrat, data del testament, no estava enterrat a la catedral. Doncs a quina catedral havia de ser? Jo pensava que si era de Barcelona seria la catedral de Barcelona. Doncs buscant informació vaig topar amb aquest document que diu així. 1516 del llibre de la sacristia. D'unir al senya en terrer, pintor, dos sous. Fixeu-vos en aquest nou, que vol dir us, una o, amb una cua vol dir us, dos sous. Foren per pintar la brandonera en què estan los cinc ciris d'en Colom davant lo monument amb el brac. O sigui que, en un moment donat, hi havia el monument d'en Colom aquí, amb una brandonera, amb uns brandons, la brandonera la van fer pintar, el pintor va pregar el brac, li van donar els dos ous i van guardar el brac en el llibre de la sacristia. I gràcies a això, ara sabem que efectivament aquests textos on apareix que els Colom estaven enterrats a la catedral de Sevilla han de ser a la catedral de Barcelona, perquè aquest document ho diu. En un país fanàtic del coneixement, de la censura, de les proves, de les evidències, aquest document estaria penjat en algun lloc, a l'entrada de totes les universitats. S'ha acabat collonar. Ens devem al text, ens devem a la informació, ens devem al coneixement. Però sembla que no, com us deia, tota aquesta informació que anireu veient, si no la dic jo, no la diu gairebé ningú, no? Però això no vol dir que no la digui ningú, que no existeixi. Hi és, i tenim l'opció d'arribar-hi. Aquest és un altre... evidència fulgurant. Fixeu-vos que Ferran el Catòlic, aquí el veieu, estava una mica constipat, en aquests moments, veieu, li rajava una mica el nas. Es veu que tenia ganes de mocar-se, però esclar, com que el pintor li deia, no es mogui, majestat, estava aquí així, per sortir de la foto. Bé, Ferran el Catòlic, fora bromes, aquest Ferran el Catòlic era rei de Castella, de Catalunya, de València, de Mallorca, d'Aragó, de Sardenya, de Nàpols, de Sicília, de Navarra, i després de les Índies, on apareix també rei de les Índies, o senyor de les Índies, i senyor de les Índies. Fixeu-vos aquí, quan el retraten li diuen Don Hernando V, el catòlico rei de Castilla i de León. Mira, no va ser mai rei de Catalunya ni de cap altre estat de la nació catalana. Això ja ens indica que aquí hi ha gat amagat. Està dirigint una expedició on surten les tres caravel·les d'un port i d'una fortalesa. Fixeu-vos abans que res, doncs, que les caravel·les també porten una banderola, I que, curiosament, tampoc és la bandera de Castella, ni de Castilla ni de León, És una bandera que, curiosament, això seria també una altra cosa a comentar, curiosament, és igual que la bandera espanyola actual. Però és que la bandera espanyola actual
es crea per Reial Decret el 1780 tants, o 78 o 85, jo diria 1785. Ja? O sigui, igual, els últims 20 anys del segle XVIII, però això que és del 1601 i que reflecteix una cosa d'un segle abans, la bandera espanyola no existia. No s'havia creat per Reial Decret. Per tant, una bandera amb barres ens torna a indicar que som davant d'unes naus catalanes, amb un rei català, per això han esborrat les referències a Catalunya, i el més impressionant de tot, és això. I aquí, a més, hi ha un text encara, que ens dona més informació. Mirem el text, diu, el almirante, Sala de Palos, Villa del Conde de Miranda, a descobrir. I el que veiem és Pals, la vila fortificada, amb les muralles, l'entrada, les torres de defensa a l'entorn, que són les mateixes que hi ha ara, l'església, amb les mateixes finestretes, amb la teulada a dues aigües, el campanar, aquesta casa que encara es pot veure, si us poseu allà mateix veureu igual, uns arbres a l'entorn com encara existia el 1940, amb uns arbres semblants a l'entorn, a dalt d'un turonet, que per això posen aquesta petita elevació, i a la vora d'un riu. I aquesta és la direcció nord-sud, que si agafeu la costa de Catalunya aquí a l'Empordà i feu aquesta línia, i Pals queda exactament aquí, amb la mateixa direcció i orientació que hi ha al mar. Per tant, una última cosa abans de tancar, diu Palos Villa del Conde de Miranda. Si això realment fos Palos de Moguer, aquesta vila no seria del Conde de Miranda, sinó del Conde de Niebla. En canvi, el Comte de Miranda sabem que era el senyor d'Empúries, que a més era de Comte d'Empúries i senyor de Miranda. O sigui que si això sabem interpretar-ho, traient aquests retocs d'aquí, observant el que diu aquí, i l'imatge aquesta és que en Colom, per el manament del rei, com diuen totes les històries, en naus catalanes va sortir de Pals, que era vila del senyor de Miranda i Comte d'Empúries, cap a Amèrica, i aquí seria una foto perfecta. Realment, si fossin a Pals, si això fos Pals, hi hauria d'haver, hem d'anar sumant evidències, perquè una jo us la puc engalipar quan vulgui, no? Però hi han d'haver altres evidències. Doncs mireu, tenim aquí una carta dels consellers de Barcelona al príncep Ferran, perquè han atacat el port de Barcelona una sèrie de corsaris, entre els quals hi ha Vicenç Ames Pinzón de la vila de Pals. Diu aquí, quan la Núria Coll i Julià van sumar aquest document de l'arxiu notarial de Barcelona, ella va dir que va traduir Vicente Áñez Pinzón de la Villa de Palos. I diu no, perquè ella l'única referència que tenia era Palos, i aleshores si qui diu Pals havien de posar Palos. Però resulta que a començaments del segle XX ja s'havien publicat diversos llibres sobre la Guerra Civil Catalana d'aquesta època i apareixien documentadíssims els Áñez Pinzón. Hi ha més de 100 documents, més de 100, uns 120 potser, dels Áñez Pinzón fent coses a Catalunya. Són els capitans de tot el comtat d'Empúries, són tresorers reials, el capità del castell de Palau-saverdera, els capitans d'Hostalric, senyors de la vila de Pals, o són a la vila de Pals documentats, o sigui, són també els ambaixadors, un ambaixador de la Generalitat a la Cúria Romana és un Áñez, els tenim documentadíssims aquí. Aleshores, és normal que si estan documentadíssims aquí i són nobles afincats a l'Empordà, doncs algun d'ells pugui viure a Pals, i aquí el tenim. Recordeu que la història oficial diu Cristóbal Colón, saliendo de Portugal en dirección a Francia, pasó por la villa de Palos donde tenía viejos amigos y conocidos. Primer, si vas de Portugal a França, Palos de Moguer no està de camino a Francia. En canvi, si vas de Portugal a França, sí que Pals és molt a prop de França. I a Pals sí que hi tindria vells amics i coneguts, si fos aquest Joan Colom i Bertran, que havia estat relacionat amb la guerra, que té un germà que és president de la Generalitat, i on els Áñez van estar al costat de la Generalitat, com la documentació explícita, sense cap mena de dubtes. Per tant, aquest document ens suma en tot això que us estic dient.